Creo que tienen que seguir siendo y estando los sindicatos con todos sus defectos, igual que los hubo también en sus épocas. O sea, la autocrítica tiene que estar siempre presente en todos, indistintamente en la ideología que representen, la socialista, anarquista, la comunista, la que sea, independentista, la que queramos. En aquella época se consiguió unitariamente algo trascendental para todo el Estado, que fue una reducción de jornada a las 8 horas. O sea, por esa presión se consiguió trasladar una negociación con el Estado para conseguir las 8 horas. Eso fue un triunfo histórico de la clase obrera y que aconteció aquí, o sea, fue histórico. Y eso tenemos que congratularlo, celebrarlo y seguir para adelante. Y la pregunta que os hago y la lucha que tenéis que seguir para adelante por mi manera de ver, es que esas luchas se tienen que seguir haciendo lo más unitario posible, o sea, lo más unitariamente posible, en acuerdos que se puedan alcanzar sobre reducir la jornada. No es algo utópico, como tampoco se lo planteaban ellos que era utópico, y que se puede conseguir, igual que en otros avances se están dando en Alemania o en otros sitios. Veamos las cosas que se hacen bien, aprendamos de ellas y sobre todo adelante, ¿no? Porque si los sindicatos no existieran, los tendríamos que construir. Nada más. Bueno, respondré al es fa molt difícil ser unitari quan potser realment no anem en un front comú. És a dir, jo no em sento que estigui, i amb tots els respectes, no sento que determinades organitzacions que es diuen sindicats actuïn com a sindicats realment, d'acord? I potser això ho fem moltíssim, i potser hi ha molta gent de base que s'ho creu i que està en determinats sindicats i s'ho creu, però és que, sincerament, a diari i per la feina que tinc veig la venda continuada que es fa dels drets dels treballadors en moltíssimes empreses per part de representants unitaris dels sindicats majoritaris, i a mi això, d'aquesta manera, se'm fa molt difícil fer una lluita unitària amb aquests sindicats. No se'm posa gens fàcil, i per tant, doncs, prefereixo que hi hagi un creixement dels sindicats revolucionaris que no pas haver de fer un front comú amb uns sindicats majoritaris com els que hi ha ara mateix. No sé, potser vivim en un altre món, potser sí. Jo, a la meva feina, de vegades tinc... són 200 persones, homes i dones, i de vegades tinc problemes perquè la gent no vagi a fer hores els dissabtes. Vull dir, la gent vol anar a fer hores els dissabtes. Vull dir, que nosaltres, quan negociem coses, negociem segons la força que tenim per negociar. Quan no tenim aquesta força per negociar, arribem fins on arribem. Jo, no sé, potser tu ho tens més fàcil, però jo quan pujo a dalt a parlar amb direcció, no sé, jo... Disculpa, però... Ens costa, conquerir coses. Potser sí que penso que quan volem infantilitzar els companys i no fer moltes vegades les assemblees que caldria fer per informar els treballadors objectivament i no sota la nostra pròpia opinió del que hi ha i de les forces que realment, i valorar realment les forces que tenim, doncs potser sí que, clar, que et sentiràs molt sol en aquest sentit. Però clar, quan tu poses a negociar amb l'empresa i trasllades a la plantilla una sensació de debilitat i de només podem arribar fins aquí, potser sí que només ens quedem fins aquí. I potser sí que és veritat que els treballadors, doncs, aniran en un determinat sentit. Potser sí, tracto a la plantilla de manera infantil, deu ser això. No t'estic dient que siguis tu directe, en plan, no es devia demanar finalment un autor. I luego me apuntes. Sí. El company de la camisa verda, que t'acaba de quedar el sobrenom del company de la camisa verda, em sents? Sí? Ah, Lolo, encantada, molt de gust.
Mira, jo crec que hi ha un baix índex de sindicació, que realment crec que és baix, per falta d'identificació amb la feina que fem. També per falta de creure en la utilitat de la feina que fem. Jo he dit fa unes quantes intervencions que ho farem fatal, però imagina't si no hi fóssim. Que vaja, la cosa. Després també, bueno, d'acord que hi ha aquesta falta d'identificació amb la feina que fem, i que tothom qui se sindica d'alguna manera de tenir un retorn, ja sigui perquè fem uns cursos que poden ser útils, o ja sigui perquè els resolem conflictes i posem els serveis jurídics a la seva disposició, etc etc. Sí, però, és que, però un sindicat tampoc no és un catàleg de vendre, com es diu això, vaixelles i coses d'aquestes, no? O sigui, que pot ser que algú estigui sindicat durant 10 anys i només hagi hagut de fer servir els serveis jurídics una vegada, i a lo millor mai, i me n'alegraria molt per ells, i només han fet un curs de competir 3, per exemple, i això s'ho podria passar. Per tant, jo entenc que la gent que es manté sindicada és perquè ho vol fer, per tant, d'alguna forma se sent identificat amb aquell grup. I això no sempre passa, i per tant som nosaltres que ho hauríem de fer més bé. També, i tangencialment, contesto un tema que ha sortit abans sobre el temps o la dedicació que ens hauríem d'estar les persones que fem de delegats sindicals, encara que sigui temporalment, en un lloc. I això ha passat, sí que tot arreu, o vaja, no, tot arreu no, però pràcticament tot arreu. Jo entenc que una persona no pot estar fent de delegada sindical 15 anys i no trepitjar el seu lloc de treball durant 15 anys. Perquè és que aleshores es produeixen situacions del tipus: hòstia, és que tengo que volver a mi sitio de trabajo. I dius, bueno, perdona, m'alegro molt que tinguis un lloc de feina, si treballaves a la metal·lúrgia o les arts gràfiques o a l'Ajuntament de Matadepera, doncs està molt bé, i pots tornar perfectament, i un company o companya teva doncs pot ocupar el teu lloc. Si no, ens podem atontar de fer sempre la mateixa cosa, ja sigui de delegat o sigui de carnisser. I per tant sí que crec que hi ha d'haver una rotació. Jo me vaig integrar l'1 de setembre i m'hi estaré 6 anys, com a molt. Vull dir que si d'aquí 6 anys i un dia estic fent aquest tipus de xerrades i de coses, em podeu avisar, podeu prendre nota, avui 29 de juny, doncs 6 anys més, com a molt. Vinga, gràcies. Hola, bona tarda. Jo soc de CGT Barcelona i bueno, aquí s'han dit coses molt interessants. Una de les coses que s'ha dit és si la classe obrera té consciència de ser classe obrera. Jo crec que a vegades tenim un problema als mateixos sindicats, que és que la paraula classe obrera no la fem servir. Fem servir classes populars, poble, o sigui, paraules que sembla que englobin a més, però sembla com si fes vergonya dir classe obrera, proletariat, explotat. Aquí sembla que hem de ser tots, hem d'estar per damunt. Com que ja estem una mica per damunt culturalment, hem d'estar-ho també amb les paraules, no? I jo crec que això és un gran error, perquè ens fan perdre les rels. Les rels i la història que tenim. I la lluita que hem tingut. Sobre això que acabes de comentar al company del GT, sobre el tema de que li demanen fer hores extres. Jo ho entenc. Jo ho entenc, que la gent demani fer hores. És culpa de qui signa convenis amb salaris miserables. No hi ha una altra raó. La gent no és que vulgui, no és que li voli, no vol treballar totes les hores del món. La gent vol tindre temps per dedicar-se a el que li agradi. La gent, el que passa també, jo crec que n'hi ha un problema, que és que la classe obrera s'ha creat una sèrie de gastos que els nostres salaris no tenien. O sigui, no, tu abans ho havies comentat també. Antigament feien vagues llargues perquè la gent no tenia que pagar cotxe, hipoteca, clar, és que no tenien propietats. I el no tindre propietats no tenia, era subsistència. I quan la gent subsisteix, lluita en tot el que té. A patades, a mossegades i en tot el que té. I avui en dia la gent no lluita en tot el que tindria que tenir, sinó que bueno, agafa depressions o no sap com respondre moltes vegades. Això és un problema molt gran i és molta culpa també dels sindicats de no explicar-li a la gent que lluitant es aconsegueixen coses. Però clar, n'hi ha que lluitar una mica seriosament. Les vagues curtes no valen, les vagues amb finalitats sense haver aconseguit objectius no valen, les vagues de 2 hores però que no fan mal a la producció no valen. O sigui, a la gent, nosaltres hem tingut vagues al Bicin ara de 15 dies, com ho han fet? Responent també a la companya que deia lo de les caixes de resistència. Gent que cobra no arriben a 1.000 euros, 900, 800 euros, No tenim una caixa de resistència a la CGT. Ho hem parlat en congressos i hem decidit no tindre-la. Argumentat.
no volem tindre un diner que després no es toqui o que decideixi un comitè executiu, com passa amb un sindicat, la USO, que després no autoritza cap vaga, perquè aquest diner el controla el Comitè Federal i tiene que autoritzar les huelgas. Clar, nosaltres que hem decidit fer? El contrari. Quan hi ha una vaga, s'obre una compte de solidaritat i es posen diners. I d'aquí es reparteixen amb els treballadors. I jo crec que és molt millor mida que la que tu deies. No, no, ja t'ho garanteixo perquè ho hem provat les dues coses. I garantia que això funciona molt més. De fet, en una setmana vam treure 12.000 euros i tots els treballadors cobrant molt poc, tots els dies de vaga se'ls ha pogut aguantar. No han tingut que tirar-se enrere per això, fins que s'ha aconseguit un acord. Això volia dir-ho perquè crec que és important anar traient també coses, no? Em sorprèn molt no haver escoltat la paraula solidaritat, apoyo mutu. Sorprèn moltíssim. En una taula tan sindicats, em sorprèn molt. Perquè jo crec que eren les bases del sindicalisme que lluitava i aconseguia coses. No les bases del sindicalisme avui que entres per una porta i el primer que et veus, companyia de seguros, compra-te una casa. Jo crec que els sindicats no tenen aquesta missió, tenen una molt contrària. És, els seus treballadors s'organitzen per defensar els seus interessos i per conquerir coses. És tan simple com això, qui ho vulgui complicar més, té un problema. Perquè ja està muntant un Cort Inglés, no està muntant un sindicat, està muntant una vaca empresa. Un momentet. Sobre el tema aquest de la seguretat amb el treball o no, la gent antigament no tenia seguretat a la feina. Avui en dia existeixen contractes precaris, però antigament no tenien seguretat a la feina. Quina era per què els hi tenien respecte? Perquè quan hi havia algú que l'acomiadaven, com ha dit el company de comissions, la vaga de la canadenca va començar per 3 acomiadaments. Mira la que es valia. I 3.000 persones van acabar al castell de Montjuïc i es van militaritzar. I a la vaga de la construcció a Saragossa, de la CNT, van portar els nens a Barcelona amb trens. O sigui, la gent era solidària. I avui dia la gent és egoista. Qui té culpa de tot això? Qui no ha fet la feina que té que fer? La ideologia. La gent no té ideologia. Però els sindicats majoritaris també s'han encarregat. No m'agrada dir-los majoritaris, perquè després aniré també amb una cosa que ha dit el company de comissions. No somos majoritarios, Juan Manuel, por un motivo también. Porque cuando hacemos preavisos de elecciones sindicales, nos los impugnáis porque la legislación nos lo permite. ¿Vale? Y eso es muy grave, que haya sindicatos que no se nos permita hacer preavisos de elecciones sindicales. Por eso siempre tendréis el holding de ser los mayoritarios. Y no tendréis competencia. Si fuerais un poco honestos, pediríais que todos los sindicatos pudiéramos hacer preavisos de elecciones sindicales. Y entonces nos partiríamos del cobre en los mismos terrenos. Pero mientras nos impugnéis los preavisos, no digáis eso nunca más, por favor. No os caigamos simpáticos, vale más que nos caigamos simpáticos. Sí, sí, ya callo enseguida. Una cosa, tú has parlat també de la independència del sindicalisme, és molt important, però és important que sigui independent del poder, dels partits polítics i de les empreses, de les tres caixes, sobretot, vale? Perquè si depens d'una d'elles estàs mort. I això a molts sindicats els ha passat factura, sobretot perquè han hagut de fer refundacions de federacions perquè ja no tenien diners per alliberats perquè els cursillos s'acabaven. L'acció directa, des de luego, és superimportant perquè és resoldre, els implicats són qui resolen els conflictes. I és superimportant perquè la gent se senti que participi. I una altra cosa que volia dir, les assemblees antigament es feien a les 22 hores. Agafeu del diumenge a la nit, qualsevol solidaritat obrera, del 1900 no sé quan, veureu assemblea de toneleros 22 hores de la noche. Digueu-li avui a algú que no vagi, que vagi a fer una assemblea a les 22 hores. Ara, això sí, digueu-li que vagi al Barça, que allí sí que hi ha. Deixem participar el company i després ja tanquem la taula. Sí. Bueno, jo que em dic Pedro i vaig començar a fer de sindicalista fa 54 anys i ara ja fa temps que només sóc aficionat. Però voldria referir-me una mica al que a mi em sembla que no ha canviat tant des del Congrés de Sants fins ara i el que ha canviat ha evolucionat en contra dels treballadors. Per exemple, el que no ha canviat és una de les principals bases del sindicalisme, que és el reparto de la riquesa produïda entre els capitalistes, ara els financers i els amos dels mitjans de producció i els que fan la riquesa, que són els treballadors. Això continua pràcticament igual
la discussió aquesta de com es reparteix la riquesa aquesta. I l'altra que em sembla que no ha canviat, però en contra, però que és el mateix, però que va en contra dels treballadors, són els mitjans que tenen els treballadors fonamentals per combatir-ho. Una és el saber fer, la qualificació dels treballadors, sense la qual antigament les empreses no funcionaven i avui dia comencen a poder funcionar sense cap qualificació dels treballadors amb una preparació mínima, i l'altra, el no fer, el fer la vaga. Era l'altra força que a mi em sembla també definitiva. També aquesta forma de fer la vaga, també l'empresa ha estat capaç, l'empresari, està capaç d'anar-la limitant. En la mida d'això, d'abans havia grans concentracions d'obrers en grans empreses, amb molta solidaritat, en interessos comuns, i en canvi ara, gràcies al Just in Time i d'altres mitjans d'organització del treball, són capaços de crear illes de treball en treballadors que gairebé s'autoexploten al servei dels mateixos. Per tant, quan sentia el company Tàpia parlant del fonamental que és entrar als sindicats en el que és l'organització del treball, que és la que està configurant d'alguna manera la forma de la societat i com s'està repartint les càrregues i els beneficis de la societat, em semblava perfecte sentir-lo d'això. I si entenem que el fonamental és el reparto de la riquesa produïda, de quina forma es fa entre tots els sectors de la societat, i la forma de treballar que està condicionant això, que és l'organització del treball, en la que els sindicats haurien de tenir una intenció primeríssima, i en la desqualificació de la força del treball, em sembla que totes les altres petites coses de discrepàncies, no dic que es tingui tothom d'unir amb una sola organització, perquè això és cosa del passat, avui dia això no, però tenir un mateix lloc cap a on es pitjar, a mi em sembla que seria més fàcil. Bé, sí? Han sortit moltes coses a les darreres intervencions i voleu contestar, l'hora se'ns va apretant, llavors us demano que si vols tu, Juan Manuel, que t'han al·ludit bastant, responguis el que vulguis respondre, sisplau, en brevetat, perquè deixem també la resta de companys i companyes i en 5 minuts doncs, tenir-ho ja per tancar. Un compañero comentaba la importancia de la unidad alrededor de reivindicaciones concretas como la de las 8 horas. Hay que seguir tejiendo alianzas, ¿de acuerdo? Los que estamos en esta mesa también y algunos más también, todos los que sean necesarios, ¿de acuerdo? Acumular fuerzas. Absolutamente de acuerdo con lo que comenta Pedro. Vamos a ver, si incluso dentro de la CNT había un respeto enorme por la diversidad, no todo el mundo pensaba de la misma manera, ¿de acuerdo? Había socialistas, había comunistas, había anarquistas, había meros sindicalistas, había cooperativistas. Ya estaban dentro de la organización la diversidad lógica, pero la diversidad lógica dentro de la organización, incluso fuera de las alianzas, necesita del respeto mutuo. Yo puedo coincidir con muchas de las cosas que ha dicho el compañero de la CGT de Barcelona en relación a la necesidad de intensificar una labor pedagógica, una labor, digamos, de creación de conciencia de clase, de valores. Y eso es absolutamente fundamental. Evidentemente no estaremos de acuerdo en otros aspectos, pero creo que es muy importante lo que has dicho. Pero dicho eso, y mira que yo al iniciar mi intervención lo he dicho lo primero, que creo que no era útil para hoy ni para nunca una polémica estéril. Sobre todo cuando la polémica estéril, Mireia, consiste en que tú me insultas a mí y me dices vendido, ¿de acuerdo? Y yo puedo llegar a la siguiente conclusión. Es que la que realmente está vendida eres tú porque ejerces una labor sindical contrarrevolucionaria, porque engañas a tus compañeros prometiéndoles cosas que no puedes conseguir. O no tenemos que respetar la libertad de tener opiniones y criterios distintos. Yo lo que sí demanar es que no entrem en això porque vale, creo que no al públic i les participants no s'ho mereixen. Yo es que no quiero demano, entrar. De veritat, demano, sisplau, que no entrem en aquest debat que realment crec que no ens ho mereixem. Hem vingut a parlar del Congrés de Sants i del sindicalisme actual. Llavors, si vols respondre, crec que ja has respost part d'això. Llavors, si vols finalitzar breument i si no donem el pas a la resta de companys. No, la resta de companys i companys. Jo seré molt breu. Respecte a Lolo,
abans que tu vinguessis ho havia comentat una mica, el tema del model sindical espanyol i per què aquesta percepció de que tenim poca afiliació, i una era doncs, el model sindical, del tema de que si has d'estar, que la negociació col·lectiva t'afecta si estàs afiliat, no hi ha efecte d'eficàcia limitada. Respecte al company de la CGT, estic totalment d'acord amb el que estàs comentant, sobretot en el tema ideologia. La ideologia, és veritat que els sindicats tenim la nostra part, però vull dir, a nivell social tampoc ho hem fet bé. Les famílies tampoc ho hem fet bé. Què em refereixo amb això? Que fins al 15M, molts joves no es manifestaven. O de vegades deien, falten joves a les manifestacions, o potser són les nostres, també podria ser, eh? I això venia, doncs, a vegades, parlant amb companys, és que els pares ens han educat d'una manera conservadora respecte a defensar els nostres drets. Per què? Perquè venim d'on venim, d'una nit llarga del franquisme, i la gent que anava a les manifestacions sempre acabava atonyinada. I moltes vegades, quan aquests joves van ser pares, els seus fills van dir, no vayas a la manifestación a ver si se te van a dar. I moltes vegades, doncs aquesta ideologia o aquesta capacitat de defensar els nostres drets ha estat una mica limitada. I respecte al tema que comentaves, que comentaven, que he tret jo el tema sobre les hores extres, puc entendre quan els salaris són baixos, però quan els salaris són dignes i la gent vol anar els dissabtes a fer hores, falta de consciència de classe. Però és que aquesta falta de consciència de classe existeix a la societat. Vull dir, i a la societat en general, no només a l'empresa on jo treballo. I bueno, ja està. Contribuiré a la brevetat una altra vegada. Potser la falta de consciència de classe ha sigut l'únic punt en què ens hem posat tots plegats d'acord. Bé, doncs ja és alguna cosa. Potser tot arreu falta ideologia. Nosaltres ens en sobra, està clar. Potser que ens equilibrem. Heu parlat d'unitat i a mi sempre m'ha semblat un propòsit molt bo, però he d'admetre que jo m'ajunto amb qui vull i no amb qui no vull. O sigui, jo ho he de veure molt clar, jo com a col·lectiu i jo particularment, per anar amb segons qui a fer segons què. I entenc que la postura que li surt de l'ànima sigui aquesta, tots plegats. Bé, doncs, si m'hi trobo d'acord amb la proposta conjunta, sí, i si no m'hi trobo d'acord, no. M'agradaria que entre el públic hi hagués hagut molta més gent i no només gent que forma part de col·lectius sindicals, etc. Perquè voldria dir que alguna cosa l'hem fet bé entre els que esteu en aquest costat de la taula i els que casualment som en aquesta. I ho deixaré aquí, gràcies. Jo veig que avui m'he vingut a fer una mica l'arakiri, ara li comentava aquí a la companya, perquè bueno, a vegades dir les coses com un les pensa doncs ofenen i poden ser veritat per uns i per altres no, però la veritat és que per mi és així. I això en primer lloc. En segon lloc, i tenint en compte el tema de què veníem a parlar, que era el tema del Congrés de Sants i els paral·lelismes amb el món actual, bueno, penso que el Congrés de Sants ha de servir per nosaltres com un clar exemple i com una guia, com una referència. I quan parlo de nosaltres, parlo dels sindicats i parlo concretament també dels sindicats anarcosindicalistes, que avui m'hagués agradat que haguéssim pogut estar aquí i haguéssim pogut fer doncs, una miqueta de creixement en aquest sentit, no? De creixement i de formació. I bé, fins aquí. Bé, crec que no hi ha més paraules demanades. Gràcies. Ha estat intens. Bueno, l'organització forma part també la Núria de Trama, la Fundació Salvador Seguí i la Taula de Memòria del Districte de Sants. Gràcies per participar. Tu, Roser, felicitats de nou per al teu aniversari. I res, gràcies a la gent que heu participat. A la gent que heu participat d'aquesta taula rodona per a esperar-vos també fins al final. Crec que no ha marxat ningú. I demà fem la cloenda d'aquesta commemoració del centenari del Congrés de Sants a l'Espanya Industrial, amb la inauguració del mural a càrrec de l'artista urbà Roc Black Bloc. Parlaran també les autoritats i després un itinerari
de Memòria i Moviment sobre els paisatges de la lluita obrera. És a les 11 i l'itinerari començarà a 2:15. I res, gràcies.